Políticament, jo tinc crítiques a fer a la senyora Nebrera, però no sé si és el lloc per fer. No, és veritat, té raó. Té per què raó, no? No, ja ho farem un altre dia. Bueno, ja que ha posat l'Òscar, ja que ha posat les dues cares l'Òscar, vinga, Girauta, una coseta, digue-li una coseta. Va. No, ella ho sap, perquè quan va arribar al Partit Popular, doncs, bueno, ella em va dir que no la vaig rebre molt bé com a nova... a veure, des de l'absoluta, ja ho sap, no?, que hi ha una... No posis nerviós, ja. No, és que em sap greu dir-li, perquè... No, però has de dir, no passa res. No, a veure... Estem en família. No tinc cap problema, normalment, en dir-li en polític el que s'ha de dir. I a més ho sé. Però la Montse és una persona que jo crec que personalment, doncs, li tinc estima, no? I ara, arribar de la mà del senyor Piqué en un partit molt... que ha rebut molts cops, que està molt acostumat a fer com a de resistència a un entorn difícil, arribar des de fora amb la virtut de no pertànyer al partit, era un lleig al partit. Això no és culpa teva del tot. Però és, era una més bé és culpa del Piqué, més sí, que teva, eh? Sí. Més que teva. Val, ja està, ja està. Això... Ja és veritat, i a més, ja ho sap, no, senyor Fuentes, que jo he reconegut que jo era una paraca, el que els partits diuen una paraca. I que crec que efectivament això va generar friccions. Però vostè...